un exercici de geometria en l'espai, en concret l'exercici 2 de l'examen de selectivitat del setembre 2020 de sèrie 4. Què ens diu aquest exercici? Ens diu que un avió es troba en un punt inicial 0, 3, 1 i que baixa cap a una plataforma que és plana i que té una equació de pla x menys 2y més z igual a 1. A més, ens diu que aquest avió està baixant cap a la plataforma seguint una recta que és paral·lela en el vector 1 menys 1, 0. Fet el dibuix per veure una mica més clar. Anem primer a interpretar què ens està dient aquest exercici. Tenim un avió que es troba en un punt A i diu que baixa seguint una recta que és paral·lela en aquest vector i baixa cap a una plataforma que és plana. Aquesta plataforma és un pla, pi, del qual ens donen la seva equació, i l'avió segueix una línia recta, que comença en un punt A i que té un vector director, diu que és paral·lel en aquest vector. Per tant, el vector director de la pròpia recta és 1 menys 1, 0. Què ens demana l'apartat A? Ens diu, trobeu el punt B on aquest avió xoca o aterra en la plataforma. És a dir, a quin punt aterra, bàsicament, l'avió a sobre d'aquesta plataforma? Quin és aquest punt B? Aquest punt B, fixem-nos que és just el punt on hi ha l'avió i també la plataforma. Per tant, el punt B és un punt de tall entre la recta, li direm recta R, l'avió, i el pla pi. Punt de tall sempre vol dir sistema, perquè és un punt en comú, és un punt que forma part de la recta R i que també forma part del pla pi. Anem a veure, el pla pi el tenim, la recta de l'avió encara no la tenim, però què necessitem per trobar una recta, un punt i un vector? I ho tenim tot. El punt és el punt A d'on surt l'avió, o la informació que ens donen de l'avió, i el vector director de la recta ens diuen que és paral·lel a aquest vector, per tant, és aquest el vector director. Anem a escriure la recta, primer de tot. Com? L'escric vectorialment, potser després la passarem a paramètrica, com sigui més fàcil veure-la. X i Z és igual a un punt, és a dir, 0, 3 i 1, més lambda per el vector director, que és 1, menys 1 i 0. Aquí tenim la recta R de l'avió i tenim aquí el pla de la plataforma. Si ens demanen que trobem el punt B, és un punt de tall, és un punt que forma part de la recta i de la plataforma. Si forma part de tots dos, la manera de trobar quin és aquest punt en comú és que agafem la recta i la incloem dintre del nostre pla. D'aquesta manera trobarem quina és la lambda que satisfà aquesta condició. Llavors, sí que potser l'escriurem com a paramètrica perquè sigui més fàcil diferenciar la x, la y i la z. X és igual a 0 més lambda, per tant lambda, y és igual a 3 menys lambda i la z és igual a 1. Si agafem aquesta x, y i z i les substituïm en el pla que ens donen a la plataforma, podrem trobar quin és el valor de lambda que satisfà aquestes condicions. És a dir, que ens troba quin és el punt B que forma part de la recta i del pla. Així doncs, tenim que el pla és x, per tant, en lloc de posar x posarem lambda, menys 2 per la y, que és 3 menys lambda, més la z, que z és igual a 1. I això és igual a 1. Aquests dos uns se'n van i ens quedarà lambda menys 6 més 2 lambdes és igual a 0. Per tant, 3 lambdes és igual a 6, lambda és igual a 2. Que la lambda sigui igual a 2, què ens està dient? Que si venim aquí a la nostra recta i substituïm la lambda, perquè és l'única equació que té lambda, la de la recta, la del pla no té lambda. Per tant, si venim a l'equació de la recta i substituïm la lambda per 2, trobarem just un punt que forma part de la recta, que forma part del pla, perquè compleix la condició del pla, per tant és un punt en comú de tots dos i trobarem el punt B. Llavors tenim
x és igual a lambda, per tant a 2, i és igual a 3 menys lambda, per tant 3 menys 2, que és 2, perdó, a 1, 3 menys 2, que és 1, i z és igual a 1. Per tant, tenim que el punt B és igual a 2, 1, 1. Vale, molt bé. Què més ens diu aquest exercici? Que trobem la distància que recorre aquest avió. La distància que recorre l'avió és la distància que va des del punt A fins al punt B. Per tant, realment se'ns està demanant una distància entre dos punts, que recordem que es calcula com l'arrel quadrada de b menys a, al quadrat, cada una de les components. És a dir, b, 2, menys 0, 2 al quadrat, més 1 menys 3 al quadrat, més 1 menys 1 al quadrat, que això se'n va a 0. Per tant, tindrem 2 al quadrat, que és 4, 1 menys 3 són menys 2, menys 2, com que està entre parèntesis, al quadrat torna a ser 4. Per tant, 4 més 4 és 8, és arrel de 8, que és el mateix que escriure 2 arrel de 2, unitats. Unitats per què? Perquè la distància són metres, centímetres, mil·límetres, decímetres, el que sigui. Són unitats. Com que mai sabem, o normalment mai, no ens donen quines són les unitats de les que estem parlant, poseu sempre la U, que vol dir unitat. Si fossin metres, metres. Si són quilòmetres, quilòmetres. Anem a per l'apartat B de Geometria a l'espai de l'exercici 2 d'examen de selectivitat, setembre 2020, sèrie 4. L'apartat B ens demana que trobem quina és l'equació general d'un pla que té unes certes característiques. Per una banda, és perpendicular en el pla a la plataforma. Tenim la plataforma on va l'avió i diu que és perpendicular. I per altra banda ens diu que conté la recta R, que és la recta que segueix l'avió. A B i amb un vector R. Llavors, recordem que per fer l'equació d'un pla sempre necessitem dos vectors i un punt. Tenim tota aquesta informació? Anem a veure. Ens diu que conté aquesta recta de l'avió, és a dir, ens estan donant ja un vector director del pla, que és el vector de la recta que segueix l'avió. Per altra banda, ens estan donant un punt d'aquest pla. Per què? Perquè ens diuen que conté la recta de l'avió, i la recta de l'avió la tenim a partir d'aquest punt, aquest vector, perdoneu, i aquest punt, el punt A, perquè ens diu que l'avió comença en aquest punt. Per tant, ja tenim un vector director del pla que ens demanen, un punt del pla que ens demanen, i ens diu que, a més, és perpendicular a la plataforma. Per tant, ens falta el vector perpendicular a la plataforma. Per tenir dos vectors i un punt. Quin és el vector perpendicular a la plataforma? Recordem que quan tenim un pla, la plataforma és un pla, quan tenim un pla, el vector perpendicular al pla el podem trobar molt ràpidament si tenim l'equació general del pla. Per què? L'equació general és aquella que s'escriu com AX més BI més CZ més D igual a 0, i el vector normal és aquell vector perpendicular al pla que té de components la A, la B i la C que acompanyen la X, la Y i la Z de l'equació general. Així doncs, com que tenim l'equació general del pla, podem trobar ràpidament quin és el vector normal d'aquest pla. Per tant, el vector normal del pla de la plataforma serà 1 menys 2 i 1. 1 menys 2 i 1. Els valors que acompanyen la X, la Y i la Z del pla. Aquest vector normal del pla és el vector, li podem dir 1. Un vector director del pla que ens demanen. Per altra banda, l'altre vector director del pla que ens demanen és el vector director de la recta, perquè diu que conté la recta, que serà 1 menys 1 i 0. I el punt és el punt A, que és 0, 3 i 1. Com en diversos exercicis ja he dit, aquesta equació general del pla es pot fer de diverses maneres. Ara, per exemple, ho podem fer a partir del determinant. Hi ha diversos exercicis que trobareu que ho estic fent de dues maneres o d'una i faig referència a l'altra.
és perquè aquest exercici es pot fer de dues maneres diferents. Per una banda, podem crear el determinant dels tres vectors que formen el pla, que hem de veure que són linealment dependents, per això els igualem a 0. Recordem que també tenim la teoria de vectors linealment dependents. O per altra banda, podem trobar quin és el vector normal entre aquests dos vectors, és un vector perpendicular, i aquell vector perpendicular serà el normal del pla que ens demana. El que farem és aquí ara fer el determinant dels tres vectors creats que sabem que han de ser igual a 0 perquè entre ells són linealment dependents. Formen un pla, per això són linealment dependents. Quins tres vectors? X menys primera component del punt, això recordem que realment és com si fos un vector, i menys la segona component z menys 1, i tenim un vector i l'altre vector, és a dir, 1 menys 2, 1, 1 menys 1 i 0. I anem a calcular aquest determinant. Això està multiplicat per 0, per tant se'n va. Aquest per aquest ens queda que és i menys 3. Aquest per aquest ens queda menys z més 1. I ara anem a restar les altres diagonals. Menys 2z, menys 2 per menys 1 més 2. Aquesta se'n va perquè està multiplicat per 0 i aquí tenim menys x igual a 0. Per tant tenim i menys 3 menys z més 1 més 2z menys 2 més x és igual a 0. Per tant és x farà x més i farà i. 2z menys z és igual a z. I aquí tenim menys 3 menys 2 són menys 5. Menys 5 més 1 menys 4. I aquesta és l'equació del pla que ens estan demanant.